Hola a tothom, jo sóc la Marta Manloqui Caral i visc a Flandes i gairebé tinc 10 anys. I jo sóc la mare o la mama de la Marta. I, clar, al març va començar aquest temps tan estrany. A Flandes, per Corona, van començar a posar a la tele i a la ràdio molts cops la cançó We zullen doorgaan. I això vol dir tirem endavant, tot anirà bé. I vaig començar a buscar la partitura per la Marta, per al saxo. I després d'un dia practicar molt i molt, vaig sortir a les 8 amb el meu saxo i amb les partitures per dir gràcies amb la cançó per als herois, que som els metges, els doctors, tothom que ens ajuda molt. Om weer door te gaan, naakt in een kan we zullen doen. I llavors jo vaig dir a la mama, mama, agafa la guitarra, tu també has de venir. Samen zijn, we zullen doen. Un dels moments més emocionants va ser un dia que després de tocar es va posar a tocar algú altre. I així vam conèixer Michael, que toca el clarinet i viu a prop de casa però no al mateix carrer i ens sentia tocar cada vespre. I des d'aquell dia, doncs ell també toca amb nosaltres. Tot we samen zijn. Quan les meves germanes en tenen ganes, també toquen. El dia que ens ha sentit més gent va ser un dia que, excepcionalment, vam tocar a les 4 de la tarda a la residència d'avis del nostre poble. Hi havia un munt d'avis escoltant-nos, cadascú a l'habitació, que ens veien amb les mans, o a la terrassa, o fins i tot hi havia una senyora al jardinet que ballava i s'ho van passar tan bé, va ser increïble. Sí.